Jo agafaré les paraules del director general i gairebé que em dedicaré una bona estona a parlar d'una part de les coses que ell ha dit. I inicialment voldria agrair l'ocasió i la invitació al Centre d'Estudis per poder dedicar-me durant una estona a parlar del tema de prospectiva criminal i prevenció de la delinqüència. La meva reflexió, que de seguida la desenvoluparé, si puc, al llarg de tot el temps que em queda, i normalment sempre intento ajustar-me al temps, en qualsevol cas, ja que estem en un lloc en el qual jo últimament hi participo sovint i estic content de participar-hi, perquè preparant la conferència he recollit moltes coses que he sentit d'altres ponents i altres moments al llarg dels últims 4 o 5 anys i ho intentaré incloure en la meva reflexió. Realment és una bona ocasió i espero que així ho valorin al final quan els acabi d'explicar quina és la meva aportació en aquest debat. Prospectiva, naturalment, té a veure amb futur, i prevenció de la delinqüència té a veure amb un problema molt simple, que és com evitar que hi hagi més delinqüència, no només més presos a les presons. No? L'objectiu de la conferència és presentar unes reflexions extenses, perquè tocaré molts punts diferents, amb una mena d'intent d'integrar, més que de presentar els resultats d'un estudi concret, perquè el tema és molt ampli i penso que és un bon moment per poder fer aquesta reflexió, especialment tenint en compte que en aquest àmbit de la intervenció a nivell de criminològic amb els delinqüents i amb el tema que ens comporta, hi ha novetats, i aquestes novetats, doncs, bàsicament, són les que m'agradaria aportar com a conclusions finals i utilitzar-les al llarg de la presentació. Les meves reflexions es fonamentaran en tres coses. Primer, un exercici de prospectiva, i com a tal és un exercici nou, les dades són innovadores des del punt de vista de la seva integració. Després, resumir una mica quines evidències tenim de què funciona en l'objectiu final de reduir la criminalitat, i el tercer punt, és alguna cosa així com què seria possible o recomanable fer el que ja es fa i en aquest context que tenim actualment. El guió que seguiré el teniu a la pantalla, una breu introducció, parlaré de prospectiva criminal d'una manera explícita, de les tendències i dels escenaris. Després parlaré de la prevenció i aquí seré molt més breu en quant a sintetitzar per concentrar-me una mica més en el tercer punt, les novetats i unes breus conclusions. Fa dos o tres mesos vaig estar a Edimburg amb motiu d'una breu visita i em vaig entretenir visitant el Museu d'Història de la Ciutat, on explicaven, doncs, l'evolució d'aquesta ciutat, i em vaig trobar amb una realitat que em ve perfectament, no estava intencionat, però m'ha anat molt bé, perquè allí hi havia una representació de com al segle XVIII tractaven els delinqüents, quines eines tenien, i si mireu a baix a la dreta, doncs veureu quina era la imatge que tenia una cel·la que tenien en l'Ajuntament d'Edimburg al segle XVIII, doncs, per retenir, controlar, dieu-li com vulgueu, o castigar aquells que no complien amb la llei. Parlarem de prospectiva. Això em serveix per dir una cosa molt senzilla, i és que el fenomen de la delinqüència seguirà, que seria una primera aportació. Em direu, home, de sentit comú. Però és important perquè al segle XVIII i anteriorment aquest era un tema que formava part ja de les preocupacions, i recollir-ho en un museu significa que era una cosa quotidiana, una problemàtica important. Recentment el departament ha publicat, doncs, un monogràfic dedicat al 25è aniversari, crec que és de la transferència dels serveis penitenciaris, en el qual el propi Ramon Parés, que ara fa un moment ens ha parlat, a la introducció fa dues afirmacions que són un bon exemple del que és el present, en el qual ens afirma el que ja ens ha dit, no? Que el creixement desmesurat ha obligat a l'administració a fer una enorme despesa, i aquest és un problema especialment en l'actual escenari de crisi econòmica. Ara tenim el passat, tenim el present, i en el propi text introductori ja parla en futur, és a dir, què és el que s'haurà de fer, quins són els desitjos, els plans, les previsions, les expectatives, però mantenint un objectiu bàsic, en aquest cas circunscrit al tema penitenciari. Per tant, són els tres elements que necessitem per fer prospectiva: el passat, el present i el futur. Però la prospectiva és quelcom més que simplement preveure el futur.
A nivell d'estudis, en els últims anys, ja ho sabeu, bastants dels que em coneixeu, em dedico a coses que tenen més que veure amb un meteoròleg que quasi que amb un altre tipus de professional. És a dir, què és el que ha de passar? Naturalment, la prospectiva és tota una tecnologia que s'utilitza abastament en molts àmbits dels problemes socials i de les, dels fenòmens que hem d'afrontar com a societat, que bàsicament tracta d'intentar preveure què passarà, no només per quedar-se satisfet si al final un compleix un nou pronòstic, sobretot i normalment amb intenció d'evitar que allò que s'espera negatiu succeeixi. Tenim tres estratègies intentant endevinar, que per lo vist, ara no se'n parla tant, però fa uns anys deien que molts polítics tenien arts no molt nobles per intentar veure quin seria el futur, pronosticar, que seria una mica el territori en el qual bons models teòrics, bon coneixement del per què passen les coses ens pot ajudar. La prospectiva és un pas més en la línia d'intentar esbrinar què pot passar sense saber molt bé per què està passant el que està passant i sense caure en el que seria pues, les arts màgiques de l'endevinació. Un exemple molt interessant del que és la prospectiva és precisament l'informe que la Unió Europea va fer l'any 2000 sobre la prospectiva de la Unió Europea al 2020. M'interessa molt la data, perquè vol dir que reflexionaven en un interval temporal i en aquest interval temporal es plantejaven cinc objectius. Un, l'empleo a nivell de tota la Unió Europea al 2020 hauria de ser que el 75% de les persones entre 20 i 20 anys estiguessin ocupades, que el desenvolupament, la inversió de PIB en el desenvolupament i la recerca arribés a un 3%, que els temes de clima i energia tinguessin una sèrie de paràmetres, que l'educació tenia com a objectiu el 2020 reduir el fracàs escolar i intentar aconseguir que almenys el 40% de les persones entre 30 i 34 anys completessin el seu tercer nivell educatiu i intentar reduir a un mínim nivell de 20 milions de persones el risc de pobresa o exclusió social. Això és prospectiva. Com ho han fet? Doncs bàsicament analitzant tot un conjunt de paràmetres i intentant veure de quina manera es pot aconseguir aquest objectiu, perquè la prospectiva comporta planificar els canvis per aconseguir aquest objectiu. Hi ha prospectives en l'àmbit sanitari, prospectives molt específiques sobre una determinada malaltia o sobre un grup de malalties. Hi ha prospectives en educació, en transport, en comerç. De fet, l'any 2008, una societat que es dedica a analitzar l'economia i la indústria catalana van publicar un monogràfic en el qual intentava anticipar què passaria a l'any 2018, quina seria l'expectativa del desenvolupament de la indústria catalana al 2018. I vam fer un estudi rigorós, seriós, per veure aquesta perspectiva i jo només presentaré el resultat. En el resultat hi ha dues coses que m'interessen destacar. La primera és, estem parlant de la indústria i bàsicament el que volen és saber quin serà l'evolució del PIB segons la indústria catalana. Fixeu-vos que a la part més baixa de l'escala, tocant a zero, hi ha un interval temporal que és del 2000 al 2008. Vol dir que és l'interval que s'ha analitzat, és el present, és el present immediat. I després hi ha quatre histogrames, quatre barres, que ens donen quatre escenaris. Aquest és un tema que, junt amb el problema de la temporalització, és fonamental en la prospectiva. La prospectiva no és fer prediccions basades en un model, sinó és intentar veure què pot passar. I per això hi ha una estratègia que és la de crear escenaris. I aquí tenim quatre escenaris. En el 2018 haurem retornat a la tendència del 2000 al 2008, seguirem amb un procés de crisi recurrents, hi haurà una recaiguda de l'economia o hi ha un desenvolupament sostenible durant tot aquest període. Aquest dels escenaris forma part de la prospectiva. No només anticipem el que pot passar, sinó que intentem representar-nos mentalment quins contextos ens podien trobar. Buscant algun estudi sobre prospectiva de la criminalitat i de la delinqüència a Espanya o a Catalunya o a Europa, doncs desgraciadament no n'he trobat cap. I per tant, el que jo faré ara és intentar posar unes pinzellades de quin podia ser aquesta prospectiva. Sí que he trobat un, que habitualment és freqüent trobar-ne. Als Estats Units, l'any 2006, el Ministeri ocupat del temes de justícia va fer un estudi de prospectiva el 2040. Vaig pensar, home, això és el que s'acosta més al que hem de parlar aquesta tarda. Per tant, vaig analitzar una mica què és el que aporta, no?
La primera cosa que diu és que els canvis socials afectaran a la justícia penal. Bueno, res de nou, però important, perquè vol dir que la pròpia dinàmica social comporta aquest tipus de canvis. Però diu dues coses que m'interessen força. La primera és la coevolució de les lleis, la seva aplicació del delicte. És una cosa que és molt fàcil d'exemplificar. Ens inventem noves lleis, apareixen nous delictes, per tant hi ha una dinàmica que es retroalimenta, que possiblement sigui un dels motors que mantingui la delinqüència des d'un punt de vista bàsic a la societat. Els delinqüents evolucionen amb el temps, sembla que han copiat les paraules d'alguns informes sanitaris, que en vez de parlar de delinqüents parlen d'altres tipus d'organismes o de factors de canvi, que la tecnologia serà un gran aliat, jo crec que ningú pot dubtar d'aquesta valoració, i que la justícia penal al 2040 als Estats Units estarà determinada per la globalització, bàsicament per la mobilitat, perquè s'espera que en aquell moment aquest sigui una mica la gran variable que pugui afectar en aquest cas a la justícia penal. I proposa què fer per arribar, naturalment, a uns nivells baixos de delinqüència i un sistema de justícia penal adequat. Bueno, la primera és reduir l'oportunitat del crim, bàsicament prevenció situacional. La segona, el canvi en la motivació de les persones que cometen delictes. I la tercera, la modificació dels valors, i posen fins i tot fonamentals, en el sentit dels valors que tenen les societats democràtiques modernes, per reduir al mínim la probabilitat del comportament criminal futur. Bueno, i la perspectiva del delicte estudiada per sociòlegs, economistes, criminòlegs, doncs bàsicament no existeix. Almenys jo no l'he sabut trobar, a no ser que siguin petits anàlisis que no comporten aquests dos elements. Primer, veure la tendència i analitzar els escenaris. Aquests serien els dos elements bàsics de qualsevol perspectiva criminal. Hi ha notes en els diaris que ens permeten analitzar la realitat per veure les tendències. Bueno, aquesta seria una notícia positiva, la criminalitat ha caigut el 2011 i està entre les més baixes de la Unió Europea Espanya. L'any 2005, Wallman i Bloomstein van publicar un llibre en el qual plantejaven un tema que ha tingut molta repercussió, perquè van fer una cosa tan simple com analitzar una sèrie contínua dels mateixos delictes als Estats Units des de l'any 70 a l'any 2005. I com podeu veure en la gràfica, hi ha moments, l'any 80 especialment, l'any 91-92, on tenim per atracaments i assassinats uns pics que indiquen increment, és a dir, tenim una dinàmica fluctuant, però a partir del 1992-93-94 hi ha un descens crònic mantingut fins al 2005. Aquesta realitat als Estats Units es va interpretar, i l'any 2010 el Times en va fer ressò, que era el resultat de la gran quantitat de delinqüents que estaven empresonats als Estats Units. Si veieu les dues gràfiques, sembla que són simètriques. Teniu la gràfica d'assassinats per 100.000 al llarg dels 90 fins a l'any 2008, amb un descens molt important, i també tenim l'augment de la tassa d'empresonament des del propi any 1990 fins al 2008. Aquesta idea, que després reprendré, és una idea molt important perquè era una explicació bastant parsimoniosa, és a dir, sembla que realment estava funcionant un mecanisme que, com, si més no, a través d'una intervenció, que jo no la qualificaré en aquest moment perquè no és el meu interès, simplement es notava un fort efecte en la tassa de delinqüència, especialment de delinqüència greu. A Europa què passava? Primer, a Europa no tenim sèries temporals tan llargues, però en qualsevol cas també podem observar-ho. Aquest seria el registre dels crims registrats per la policia entre 1998 i 2009, i com veiem hi ha una certa fluctuació, però realment també el període del 2005, 2006, 2007, 2008 hi ha tasses més baixes inclús que als anys 70 per alguns estudis que ho han intentat replicar. Aquesta tendència a Espanya també s'ha analitzat i el que hem vist bàsicament és el mateix fenomen. Hi ha una reducció, especialment des de l'any 1989, en els estudis que ha fet el grup de García Ripollés i García Espanya a la Universitat de Màlaga, com hi ha un descens de la tassa dels delictes a través d'informació que ens donen les víctimes, que aquest descens, inclús diferenciant els tipus de delictes, és generalitzat. Alguns, el descens ha sigut molt potent, com veieu, per exemple, al parlar de robatoris en objectes dins els cotxes, hi ha hagut un descens molt important. En general, el promig és que hi ha hagut un descens, però també és veritat, i m'agradaria que tinguéssiu present aquest element, és que cada tipus o cada forma de delinqüència té la seva pròpia dinàmica, que és molt difícil que agrupar-los ens doni una bona pista, i aquesta serà una de les anticipades conclusions que m'agradaria fer d'aquest apartat.
L'Eurostat, que segueix registrant estadístiques, ens mostra un patró similar. Si distingim el tipus de delicte, veiem que tenim en la línia 100 el nivell, diguem-ne, de 2006, bueno, doncs de 2006 a 2009, la tassa promig de delictes registrats per la policia ha tingut un descens d'aproximadament un 6%, el crim violent ha seguit el patró del promig de delictes, els delictes de robatori en domicili són els que han pujat pràcticament un 2%, el tràfic de drogues està més o menys estable. El que veiem, per tant, és que hi ha una tendència al descens i que aquesta tendència pot tenir variacions segons el tipus de delicte, però que en qualsevol cas això sembla que és bastant estàndard en els últims, si més no, 10 anys a Europa. El professor Marcelo Aevi i su col·laborador Antonia Linde han publicat recentment un article en el qual fan una anàlisi des de 1970 fins a 2008. I el que s'observa, bàsicament, és un patró que en general, excepte en el cas dels, de les agressions, que és la que teniu en el mig a dalt, i en el tràfic de drogues, la majoria de tipus de delicte han anat descendent d'una manera més o menys crònica, mantinguda, en períodes de 30 anys. És important tenir present que en aquests períodes de 30 anys hi ha hagut fluctuacions econòmiques, canvis polítics importants, legislatius, etc. A Catalunya, doncs, afortunadament, a partir dels descriptors estadístics i de la informació que es va publicant successivament, doncs, tenim clarament aquest patró que ha comentat el director general, és a dir, un increment notable i continuat de les tasses de reclusos fins a l'any 2010, amb una certa estabilització. Això també ha passat en les mesures penals alternatives, amb les mesures de seguretat, i inclús també ho podem observar amb un cert decalaix en l'àmbit de justícia juvenil. Per tant, els patrons que anem observant van una mica en aquesta línia. Recordeu que estem intentant posar una mica de llum a les tendències entre els últims anys, depenent del registre històric que tinguem. Des de 1975 fins a 2007, el número de reclusos a les presons espanyoles, incloent les catalanes, naturalment, no ha parat d'incrementar-se de forma substancial. Però això també ha passat a França, exactament igual o quasi igual. De fet, des del 2001 fins al 2011, l'augment de reclusos ha sigut del 60%, el qual és realment una tassa d'increment altíssima. Però és que també als Estats Units, a Pensilvània, ha passat el mateix fenomen en un interval temporal similar. Aquesta constància ens indica, d'alguna manera, una tendència que d'alguna manera afecta naturalment a les mesures de control i a la reclusió en concret, però en qualsevol cas és un patró molt estable i m'agradaria que pensessin les diferències culturals, socials, legislatives que hi ha a cada país en aquest període des del punt de vista històric. Aquest és el patró resum de què ha passat amb la criminalitat a Espanya des de 1980, per tant, s'ha estabilitzat amb un cert increment. I aquestes són les dues corbes combinades. Com ha anat augmentant la taxa de reclusos i com ha anat augmentant la taxa de delictes, amb la qual cosa, a partir de 1991 sembla que hi ha una estabilització de la taxa de delictes i una continuació dels reclusos, l'increment dels reclusos. Si comparem aquestes dues tendències, el canvi en la taxa de criminalitat i el canvi en la taxa d'interns o reclusos o el que puguem denominar com a màxima mesura de control, tenim tres realitats. A Finlàndia, en blau, la taxa de prisioners que ha baixat, que s'ha reduït, a Canadà, que s'ha mantingut entre 1980 i l'any 2005, i als Estats Units, que ha augmentat de forma molt rellevant. Però si mirem la curva del delicte total, el que veiem és que pràcticament, excepte a Finlàndia, que ha hagut un cert increment, a la resta, en Canadà com als Estats Units, les tendències són més aviat planes o amb un cert descens. Quina relació hi ha entre els dos mecanismes? Un esperaria que hi hagués una certa relació, encara que amb un decalatge important temporal. La qüestió és que no sabem què explica ben bé aquestes relacions, perquè hi ha de tot tipus. I el que observem és que la relació entre variables de taxes de delicte i taxes d'empresonament no mantenen una relació fàcil d'explicar. De fet, hi ha articles diferents que intenten buscar alguna justificació. En aquest primer apareixen algunes explicacions que els he portat perquè crec que és interessant. En els darrers 20 anys sembla que la criminalitat no ha augmentat, però el número de presos a les presons sí, degut a tancament de psiquiàtrics,
desigualtat econòmica, composició ètnica de la població, presència de partits conservadors, força dels sindicats, posar alguns exemples, entre les coses poden incloure la modificació de textos legals. Sembla ser, tal com ens va explicar en aquesta sala el professor Cid, que probablement la combinació més raonable tingui que veure amb els canvis en la duració de les penes i la gravació de les penes, que d'alguna manera tenen un component d'impacte molt fort en els temes d'empresonament. Però sempre hi ha hipòtesis divertides i interessants. Resulta que ara hi ha molta més violència masclista que fa uns anys, però ara es denuncia menys. L'explicació per la crisi, possiblement la crisi serveixi per explicar-ho en les dues direccions. La meva opinió és que no tenim explicacions rigoroses del per què passa, la qual cosa ens impedeix fer una bona predicció. I per tant hem de fer una prospectiva. I en la prospectiva què és el que fem? Intentar veure quines són les variables més rellevants del que ha passat i representar-nos en el futur quins són els escenaris on aquestes variables poden tenir un paper destacat. Aquesta estratègia de representar-se escenaris és pròpia de molts àmbits, des del punt de vista econòmic, sanitari. Jo agafaré un exemple de l'OMS per poder comparar el que per mi em sembla que pot ser la perspectiva de la criminalitat en un futur al 2020, que no falta tant, des del punt de vista temporal. Recrear escenaris és simplement imaginar-se quins escenaris poden ser més plausibles. Clar, un pot pensar que hi pot passar qualsevol cosa, però els experts en prospectiva indiquen que s'ha de ser més parsimoniós, que entre 3, 4, 5, 6 escenaris futurs a curt plaç en tenim prou i podem elaborar idees com per ajustar les nostres intervencions en funció d'aquests escenaris en la mesura en què cada un d'ells és més o menys plausible. De fet, en els escenaris de futur hem de tenir en compte dos elements. Primer, en aquest cas, jo m'he representat mentalment, igual que fa l'OMS, per temes de sanitat, tres escenaris futurs, que seria l'escenari bàsic, l'escenari pessimista i l'escenari optimista. No és gaire difícil d'entendre i d'imaginar-nos què vol dir. Lo important no és quins són els escenaris, perquè clar, aniríem al final de cada columna i diríem la delinqüència en el futur, escenari bàsic, igual. Escenari pessimista empitjora, escenari optimista millora. No, no, aquest no és la idea bàsica de fer escenaris. La idea bàsica de fer escenaris és intentar trobar quines variables poden canviar i a través de judici d'experts intentar veure quina és la dinàmica possible d'aquestes variables. I naturalment a la delinqüència li afecten moltes variables. Entre elles, per exemple, tot el que té a veure amb les relacions a nivell de globalització i mundial. Naturalment, el marc institucional en el qual es desenvoluparà en el futur la gestió de la delinqüència. Quins seran els paràmetres fonamentals del sistema econòmic i productiu? Quin coneixement a nivell de recerca i desenvolupament tindrem en aquests escenaris? Quin paper jugarà l'empresa, l'educació o la formació des del punt de vista dels futurs escenaris? I quina serà la dinàmica social? Només a tall d'exemple, imaginem-nos que ens representem mentalment què pot passar d'aquí al 2020 en el pitjor escenari a nivell de relacions mundials, que impliquen, per exemple, la mobilitat de la immigració. El pitjor podria ser les guerres, les grans desigualtats, i de fet tenim alguns exemples que ens mostren com el canvi en la dinàmica sociopolítica del nord d'Àfrica impacta directament en els temes com la immigració, que a la vegada impacten d'una forma molt notable en la delinqüència. Quin seria el escenari més optimista? Doncs el de la cooperació. El més probable, si continua tot com està fins ara, equilibris inestables. Aquest és un element a tenir present. Un altre, per exemple, quin serà el paper de l'empresa, l'educació i la formació, que com sabeu és un element molt important en la regulació perquè són factors de risc de la conducta delictiva. Ens podem trobar que si seguim pel camí que estàvem treballant o canviant els últims anys, aniríem cap a una universalització de la formació i de l'educació que seria bastant positiva per reduir, almenys un factor de risc, que és la delinqüència. En canvi, si anem a l'escenari pessimista, naturalment si anem cap a formació d'èlits, classista, en la qual intentem desenvolupar només la part superior dels individus amb talent, probablement això empitjorarà la perspectiva de la delinqüència perquè deixarem moltes persones fora d'un dels objectius bàsics de regulació de la conducta antisocial, que és evitar el fracàs escolar.
Bueno, així podem anar fent escenaris. Jo no m'entretindré més, només volia presentar-vos una mica què vol dir fer escenaris, perquè naturalment en aquests escenaris són els que s'han d'introduir les estratègies, les tècniques, les tàctiques d'abordatge i control de la conducta delictiva en qualsevol del procediment que utilitzem que després presentaré. És molt important aquestes variables que he marcat, perquè poden haver-hi diferents. Jo crec que totes aquestes tenen que veure amb la conducta delictiva i els escenaris en podem fer 3, en podem fer 5, en podem fer 6, però difícilment pot passar qualsevol cosa. Les coses es poden més o menys regular i alguns elements, algunes variables poden intercanviar-se des del punt de vista de les caselles. I un últim comentari sobre la prospectiva per passar al tema de la prevenció. Quant ens costa l'acció contra el delicte? Perquè, clar, un comença a veure els estudis de prospectiva en economia, en sanitat, en transports, en clima, i una de les coses que observa és que en totes elles hi ha estimacions econòmiques. I, clar, un diu, bueno, i quant ens costa la delinqüència en forma de pregunta global? Bueno, un podria respondre a preguntes concretes com quant costa una plaça en un centre de menor o en una presó, quant costa un assassinat o un delicte violent, quant costa el tractament en medi obert d'un delinqüent del trànsit. Però les preguntes a les quals jo no he trobat resposta i que crec que formen part i és un argument més a favor de fer una bona prospectiva, les trobem en altres ambients on alguns investigadors sí que ho han fet. I llavors a mi em xoquen per la magnitud. Per exemple, Delici el 2003 va estudiar quant li costava a l'Estat la gestió completa d'un assassinat. Completa vol dir des de la policia, inclús inclouen els costos no estimables perquè són el dolor de les víctimes, però també inclouen aspectes com la baixa en la productivitat, que és conseqüència de que el mort sigui un jove que podia haver-se incorporat, etc, etc, i la xifra és 17 milions de dòlars. Un assassinat. Al Canadà, el 2008, van estudiar quant costava gestionar tots els delictes que en aquell any s'havien tractat des del punt de vista del sistema. Van trobar una quantitat d'aproximadament 31,1 bilions de dòlars canadencs, que aproximadament és 943 dòlars canadencs per persona i any, i això diuen que és una estimació conservadora del que podria ser la despesa. A Anglaterra, en promig, un delicte violent que inclogui lesions costa aproximadament unes 19.000 lliures. I van publicar aquest retall al Guardian, que l'he recollit per presentar-lo avui, que diu alguna cosa així com que cada assassinat costa un promig de 1,1 milions de lliures, havíem dit en el cas dels dòlars una quantitat semblant, cada lesió pot costar un promig de 19.000 lliures. Els robatoris de cotxes en promig costen 4.800 lliures. Els fraus econòmics, 14 bilions de lliures. I tots els danys produïts per accions criminals, 510 lliures per cada un d'ells. I vaig trobar aquesta nota, que no he pogut evitar de posar-la. L'any 2006 el País va publicar una nota en la qual deia que la violència masclista costa a Espanya 2.400 milions d'euros. I clar, la pregunta és, i tota la resta? Si aquesta representa aproximadament un 6% dels que estan a presó i altres mesures, realment tenim una estimació econòmica prou elevada que justificaria les meves conclusions. És necessari dues coses. Primer, fer una prospectiva de la delinqüència i incloure-la en els estudis de prospectiva, en el qual hi ha molts altres factors, però que no hi ha cap vinculada a la criminalitat. Aquesta prospectiva necessàriament ha de ser analítica. No val juntar tots els tipus de delictes i limitada en el temps per poder tenir una estimació relativament propera. I aquesta prospectiva ajudarà d'una forma definitiva a poder fer alternatives d'intervenció segons els escenaris que es puguin anticipar. Parlem de prevenció, que és la segona part de la conferència. Una vegada tenim no una resposta definitiva a què passarà, sinó una apostilla. Cal tenir present que pot passar coses diferents
amb patrons de delinqüència diferents i que els escenaris poden canviar d'una manera relativament important. Home, difícilment, amb el que tots sentim cada dia, ens podem abstreure de fer un escenari ni tan se val que continuï igual, perquè tothom apostarà de forma definitiva per un escenari molt negatiu i molt pessimista. Que no vol dir que necessàriament incrementi les taxes de criminalitat. Per què? Perquè la història ens diu que en crisis potents els nivells de criminalitat oscil·len relativament poc. No hi ha canvis molt importants, per tant, el que podem esperar és un cert increment, com a molt, però no una situació d'emergència o una situació que en el problema de la criminalitat ens comporti un canvi de paràmetres, i en aquest sentit coincideixo amb el que deia el director general, possiblement el model segueix sent vàlid i es podrà aplicar, però possiblement es podrà millorar o es podrà introduir elements novedosos perquè, no obstant, han passat 30 anys i 30 anys és molt en el camp de la innovació. La prevenció és la resposta que es dona, una de les respostes que es dona al problema inicial que hem vist ja a la primera frase o a les primeres transparències de la conferència. Com reduir la criminalitat? No, el problema, ara per ara, amb el que jo estic tractant, no és com reduir el número d'interns a les presons, sinó el problema bàsicament de reduir la criminalitat, que seria l'objectiu bàsic. Hi pot haver tècniques de dissuasió, que té un impacte directe, que és una mica el que la legislació va fent d'una manera, jo diria que tradicional, més que reflexiva. Es pot aplicar tractament, perquè és una tàctica i una estratègia que han demostrat que funciona adequadament, i es pot fer prevenció. I una mica m'ocuparé d'aquest apartat final, però en relació a les altres estratègies, perquè naturalment davant d'un problema tan greu com el problema de la criminalitat no podem evitar, o seria una mica frívol, no utilitzar totes les eines, totes les armes que tinguem a l'abast, especialment si ens posem en la perspectiva de les víctimes. Actualment, en el context social, la prevenció és la gran panacea per resoldre qualsevol problema complex. Per tant, ens encaixa perfectament. I en part és veritat. Realment, les estratègies preventives tenen un efecte que és eficaç, que té una avaluació rigorosa que demostra la seva eficàcia, però que també demostra tenir una certa iatrogènia. És a dir, segons quines campanyes de prevenció ajuden a un determinat sector de la població que està en risc, però també facilita l'increment o ajuda al desenvolupament dels problemes que es volen evitar. Possiblement quan es faci una valoració global de què ha passat amb la campanya per prevenir el consum de tabac, tindrem algun efecte d'aquesta naturalesa que caldrà analitzar. Però segur que és un efecte secundari menor que l'efecte que es pot aconseguir des del punt de vista de l'aplicació del programa. La prevenció en el camp de la delinqüència pot tenir diferents objectius. Reduir que un delinqüent, evitar que algú es torni i es converteixi en un delinqüent, o que un futur delinqüent reincideixi de nou. Es pot aplicar a les víctimes, es pot aplicar a la comunitat, es poden aplicar en diferents entorns. De fet, si fem un passeig per les informacions, naturalment internet és una gran finestra per veure-ho, trobarem prevenció a tot arreu. Prevenció dels accidents de trànsit, a l'obesitat, a la convivència escolar, prevenció per gairebé qualsevol problema que d'alguna manera ens representa un repte important des del punt de vista social. Que jo sàpigui, excepte el camp de la delinqüència associada a la violència de gènere, campanyes preventives específiques contra la criminalitat no estic segur que s'hagin fet moltes, i jo crec que algunes d'elles serien eficaces organitzar-les intencionadament i amb aquesta finalitat, com per altra banda podem trobar en el sempre país de referència Canadà en aquests temes. No? La prevenció del delicte intenta acumular qualsevol tipus d'acció tendent a impedir, evitar, obstaculitzar la comissió de delictes. És possible, és eficaç, és més econòmica que algunes altres estratègies, i han de participar, i això m'interessa molt recollir-ho al final, molts operadors socials, perquè estem parlant de reduir la delinqüència i en aquest cas veurem com es pot ampliar el conjunt d'operadors que ens poden participar en aquesta tasca. La prevenció és una cosa que correspon bàsicament al món sanitari o d'allí l'hem importat, i es parla de prevenció primària, secundària, tercera, no m'entretindré molt, però quan el plantegem a l'àmbit de la delinqüència podem distingir programes preventius predelictius, postdelictius i predelictius situacionals.
Jo m'ocuparé en el que queda de conferència bàsicament d'aquests dos. Prevenció terciària vol dir aplicar programes o estratègies que intentin evitar la reincidència, és a dir, els individus que ja han delinquit que ho tornin a fer, que és una forma de parlar de la prevenció i encaixa perfectament en el que diem les estratègies postdelictives. En resum, em concentraré bàsicament en la reincidència, que és un dels factors que d'alguna manera també tenen més evidències sobre aquest fenomen. Buscant informació entorn a quins agents o quins operadors tenen un interès específic en la prevenció de la delinqüència, no només en el terciària, sinó en general, m'he trobat amb una llista que m'ha agradat molt i prové de la policia de Londres, en la qual diuen una cosa com la següent: la prevenció de la delinqüència és tasca de tots. En aquest sentit és important, per el que deia anteriorment, el tema de la prospectiva. És més que simplement incrementar la seguretat, que és l'objectiu bàsic, com veurem a continuació, d'algunes estratègies preventives de reducció de la reincidència. La prevenció del delicte està lligada directament a resoldre problemes socials. Indirectament s'ha demostrat en molts programes com la intervenció per millorar les condicions de criança a la primera infància en els domicilis, en famílies que tenen pocs recursos o marginalització, ha tingut molt d'efecte al cap de 20 anys sobre el risc de delinquir d'aquests, en aquell moment, nens. És econòmicament eficient. Demana un paper central a les forces i cossos de seguretat i tècnics penals. Hi ha molts elements que podrien fer-se servir, però crec que val la pena tenir-los present en ment quan parlem de prevenció del delicte. Normalment, quan parlem de la prevenció del delicte, sobretot a nivell terciari, tenim dos grans estratègies, que són les de control i el tractament. El control i el tractament fa referència directament a com evitar la reincidència. El control és la clàssica, intentar a través de la presó, amb qualsevol manera o tècnica que permeti extremar al màxim el control, més enllà de la presó perpètua, l'internament de seguretat, la llibertat vigilada i altres mecanismes, intentar simplement incrementar el grau de càstig que es fa sobre els que delinqueixen amb intenció, naturalment, de dissuadir i d'evitar la reincidència en aquells que la pateixen o aquells que conviuen amb els que la pateixen. I el tractament és l'altra estratègia clàssica, intenta el canvi i, com és obvi, la rehabilitació per reduir també la reincidència. En aquest sentit no hi és res que no sàpiguen. Recordin la pel·lícula de la Naranja Mecànica, perquè em va molt bé com a exemple. És de l'any 71, el llibre es va escriure 5 o 10 anys abans, i plantejava algo que avui és molt, molt habitual, que és el control i el tractament. Les innovacions tecnològiques de l'època van tenir un impacte especial, com és obvi, però al final el tractament funciona com quelcom normal i absolutament imprescindible. Però a pesar d'aquesta combinació, cada vegada més el que es proposa per controlar la conducta delictiva futura, que és el nostre problema avui, és bàsicament l'augment de les sancions, l'augment del control, i això no sempre comporta una reducció del delicte. Però, clar, tenim en ment que fa una mica i he ensenyat com s'ha reduït el delicte violent greu als Estats Units, incrementant de forma notable la inclusió o l'increment d'interns a les presons. Fixi's en aquesta taula en la qual he volgut mostrar quants països recentment han incorporat penes especialment greus, és a dir, un pas més en el que seria aproximar-los al control absolut sobre la conducta dels que han delinquit perquè no ho tornin a fer, i si es fixen a la columna on posa any, ens anem a anys molt propers: 2008, 2007, 2004, 2003, any 98, 90, 2000, 2000, 2003, 2003, excepte Holanda, que des de 1930 té una estratègia que és l'internament psiquiàtric per a aquelles persones que tenen un alt risc de reincidència, i tot aquest període l'han mantingut com una estratègia. Bèlgica, França, Suïssa, Anglaterra, Gales, Alemanya, tècniques, retenció de seguretat, internament psiquiàtric, cadena perpètua, cadena indeterminada, detenció de seguretat, diversificació de mesures. Aquesta és l'única que té un component que no necessàriament és negatiu en la línia d'incrementar el control. A Estats Units, la incapacitació, l'internament, naturalment la llibertat vigilada, que s'ha inclòs a Espanya en l'última reforma del Codi Penal, va en la mateixa direcció. Recordin aquesta gràfica: descens de la criminalitat violenta,
associat a un increment notable de l'empresonament dels delinqüents. La discussió de vegades sembla una mica absurda, perquè és tan clara. Johan Petersilia, que és una criminòloga americana i una col·lega seva que va venir precisament a fer una conferència en el Centre d'Estudis Jurídics, treballen en aquest tema i han publicat un article que es titula La bombolla penitenciària, i ens sona molt per altres conceptes. No? Però diu coses que crec que són molt interessants sobre aquesta realitat de la reducció de determinats tipus de criminalitat violent i l'increment de l'empresonament massiu. Afirmen que l'increment massiu ajuda a reduir el delicte, però que els seus efectes són molt més petits del que es pensava. Per tant, aquesta simetria s'hauria de ponderar d'una manera molt rellevant. Diu que les taxes de reincidència són pràcticament les mateixes en els darrers 30 anys, canviant les normes i les estratègies bàsicament de control penitenciari sobre els delinqüents. Que un delinqüent crònic arriba a costar més de 7 milions de dòlars el seu control des del punt de vista penitenciari. I diu que és absolutament imprescindible trobar alternatives a la presó i noves vies per incorporar els exreclusos de la vida ciutadana. Per això cal tenir una mica de visió prospectiva. Què és el que ha passat en els últims anys en relació a aquest fenomen de l'increment notable d'interns a les presons a diferents llocs d'Europa i en el món? Al Canadà, als anys 90, es va apostar per una estratègia de diversificar les mesures, es va produir una reducció del 11% dels interns i va anar acompanyada d'una reducció de la taxa de criminalitat. Els països nòrdics, amb taxes baixes d'internament, no mostren un increment de la criminalitat, encara que les seves taxes siguin més altes que altres països on hi ha taxes d'internament més importants. A Holanda es va donar un fenomen molt curiós, i és que van reduir de forma notable els interns a les presons per traslladar-los a altre tipus de mesures. I com que es van quedar amb places lliures a les presons i els funcionaris estaven molt preocupats perquè podia passar amb la seva feina, la ministra, en aquell moment una dona que hi havia al govern, que era de centre esquerres, doncs va optar per llogar les presons a Bèlgica, que tenia un gran superàvit d'interns, de tal forma que van resoldre un problema d'una manera realment original i sorprenent. Estats Units, l'estat de Michigan, Califòrnia, Colorado, New Hampshire, molts estats estan reduint, per diferents raons, el número d'interns des del punt de vista de les mesures d'empresonament, tant que la revista, una de les revistes importants sobre el tema de presons, es preguntava que quin seria el futur del sistema penitenciari si aquesta dinàmica continuava, perquè naturalment això té moltes conseqüències que no és moment d'analitzar, però que no és difícil imaginar-se. Johan Petersilia proposa que el que s'ha de fer és fer una diversificació selectiva dels interns de la presó a la comunitat. Si traiem la paraula selectiva, no ens sorprèn res la proposta. Per què? Perquè, com deia el director general, i és ben conegut, una de les estratègies que es van proposar era incrementar el repertori de mesures penals que no fossin necessàriament l'internament. Però aquest selectiva té una característica que jo comentaré a partir d'ara amb una certa, no profunditat, però sí interès. Bueno, els que heu vist la pel·lícula Minority Report ens proposava un model de presó tecnològicament superavançada. Si recordeu la pel·lícula, i si no us recomano que la veieu, després del que hem parlat avui, perquè és una estimació de com podria ser el futur, la presó era una mena de gran laboratori, semblava més un laboratori de bioenginyeria en el qual els interns, els delinqüents que no havien comès el delicte, perquè el sistema pre-crime era capaç de detectar-ho abans que passés, entraven en una espècie de gran tub d'assaig on estaven com immersos en formol i estaven realment inocuitzats de forma indeterminada, que seria una de les maneres, diguem-ne, ideals de poder proposar el control màxim, tot afegit d'un munt de gadgets electrònics que no sé si es podrien fer-se ara, però en qualsevol cas són especialment suggerents. No han tingut gaire èxit aquests pronòstics, si més no fins ara, però recordin que al començament deien que la tecnologia pot ser un element que ajudi molt al futur de les tècniques de control. Val, el que els explicaré a continuació són algunes evidències que ens diuen que hi ha coses que funcionen millor que d'altres i que en el futur poden encara millorar més si fem una cosa tan senzilla com aplicar allò que funciona.
I aquesta aplicar allò que funciona té a veure amb el que els he dit abans de canviar de tema de la prospectiva a la prevenció, quan deien que no hi ha models que ens expliquin molt bé per què les persones delinqueixen. I per tant ens hem de basar en coses que avui per avui són clarament funcionals, malgrat que de vegades no sabem ben bé quina és la raó final del per què funcionen. Les evidències es fonamenten en tres coses que són importants. Primera, estudis rigorosos, informes i articles que s'han ocupat d'aquest problema específicament, és a dir, de seguir cohorts de delinqüents, d'analitzar números, tipus de delictes, en fi, ho hem vist quan hem analitzat tendències. Després d'una tipologia d'estudis que ha sigut especialment suggerent, que són els estudis longitudinals. Els estudis longitudinals han aportat a la criminologia una informació de primera mà que no ha resolt els problemes de les teories del per què les persones delinqueixen, però sí que ens han donat evidències importantíssimes i molt útils, com veurem a continuació. Per últim, els metanàlisi, que ens han ajudat també a sistematitzar tota la informació. Tot el que diré a continuació està fonamentat en alguna d'aquestes tres grans fonts d'informació, o amb totes elles combinades. I què ens permeten dir? Ens permeten afirmar que la prevenció és eficaç, que els tractaments són eficaços, i sobretot ens han descobert un terreny que el pròxim dia el meu col·lega, el professor Santiago Redondo, els explicarà, que té a veure amb les carreres delictives, que és una aportació novedosa, molt interessant per comprendre la intervenció en el futur. Resum de resums. Què passa amb el control i el tractament? Avui sabem que si les persones estan internades en centres penitenciaris i no reben tractament, qualsevol cosa que entengueu per tractament quasi val, no?, solen augmentar, després de passar per la presó, la seva tassa de reincidència o la probabilitat de reincidir entorn al 7%. En canvi, si reben tractament, la reducció de la reincidència es pot situar entorn a 15 punts, o si voleu, al 15% de tamany de l'efecte, que no és despreciable, inclús en medicina. I per tant, que ens indica una cosa que ja sabem i confiem, i és que els tractaments serveixen per reduir la criminalitat. Inclús si analitzem diferents tipus de delictes, diferents tipus de delinqüents, l'argument val. Aquí tenim que entre els maltractadors, els agressors sexuals, delinqüents que cometen delictes greus, combinant joves i adults, només joves, només adults, veiem que l'eficàcia dels tractaments promig oscil·la entre un 4,7 i un 14, tamany de l'efecte sobre la diferència entre la taxa de reincidència sense tractament i la taxa de reincidència amb tractament. Per tant, veiem com realment això es pot generalitzar a altres tipus de delictes, no només amb valors promitjos generals. Però a més sabem també una cosa que no és tampoc cap sorpresa, i és que el tractament administrat o distribuït o suggerit o implementat en l'àmbit de l'internament redueix la reincidència en torn a un 17%, mentre que en la comunitat ho pot reduir fins a un 35%. Per tant, ja podem veure quin és el grau d'eficàcia, i això està bastant ben contrastat. Poden oscil·lar els valors, però són dades que ens diuen una cosa molt simple. El tractament funciona, l'internament sol no funciona, empitjora, i tenim per tant una evidència que s'ha confirmat en els últims 20 anys o 25 anys. Això es recull molt bé en l'informe i es planteja modificacions en les estratègies d'intervenció en el model de tractament o de rehabilitació de les persones catalanes, de tal forma que, diguem-ne, estem a la paix, està bé, s'està fent el que s'està fent una mica a tot arreu. El model actual, per mi, en transició, és aquest: delictes, especialment els violents són els que preocupen més, penes, mesures de seguretat, la resposta a la rehabilitació i la reinserció. Però tot això no és suficient, perquè ja hem vist els problemes que tenim, i per tant cal fer alguna cosa més. Què es pot fer més? La primera cosa és què sabem més. Hi ha algun descobriment, hi ha alguna tècnica nova, hi ha alguna cosa que pugui ajudar a desenvolupar i a millorar aquest abordatge dual, penes, tractament? Jo em concentraré en tres novetats: el tema del risc, el tema de la gestió de casos i el tema de la formulació de casos. Breument, només són pinzellades, però em sembla que són interessants, perquè és l'única cosa que crec que de cara al futur podria, no dic millorar, encara que jo ho crec, sinó simplement incorporar alguna cosa més a el que s'està fent fins ara.
El risc és una cosa de la qual ja n'he parlat algunes vegades en aquesta sala, però m'agradaria simplement aprofitar per presentar alguna dada breu, però interessant, perquè realment ha sigut, en la meva manera d'entendre, un dels elements novedosos que ajuden a poder fer vàlida la proposta de Johan Petersilia, que és diversificar selectivament. I la proposta és, el que selecciona és el nivell de risc de reincidència, no la tipologia delictiva ni altres elements, i aquest és un element que comentaré breument. La valoració del risc s'incorpora a l'àmbit penitenciari bàsicament quan es preocupen, igual que en altres contextos forenses i psiquiàtrics, per la seguretat, pel que pot passar després d'aquest individu pugui estar en condicions de vida comunitària o estigui en contacte amb altres ciutadans en condicions de no control, el que diríem delinqüents del risc, malgrat que s'entén que el risc zero no existeix, però sí que s'intenta buscar al màxim arribar a aquest nivell. En aquest moment es coneix que les penes i els tractaments tenen un efecte limitat, però que malgrat això els tècnics han de prendre decisions entorn als delinqüents, perquè inclús amb penes indeterminades com les que apliquen els individus amb trastorn de personalitat severament perillós a Anglaterra, la pena indeterminada de confinament en un hospital psiquiàtric s'ha de revisar en funció del risc. Inclús la reforma del Codi Penal a Espanya, la llei, la llibertat vigilada, es pot condicionar el nivell de perillositat que té l'intern després d'haver complert la seva condemna. I també el fet que les decisions que s'han de prendre hagin de ser transparents per no tenir dificultats, perquè estem en un context naturalment en el qual la transparència és essencial. Bueno, des dels anys 90, a tot el món, hi ha hagut iniciatives en el qual els sistemes penitenciaris han incorporat sistemes de valoració del risc. La ben coneguda PCL, el VRAG, el COMPAS, el OASIS, el FOTRES, el ROC, en molts països, bàsicament anglosaxons occidentals, s'han incorporat aquestes estratègies, i aquí a Catalunya, afortunadament també, jo he sigut partícip i l'experiència ha sigut positiva en el sentit que els explicaré a continuació, s'ha desenvolupat un protocol similar, un protocol que ens permet classificar els riscos. Naturalment, aquest protocol ha sigut el resultat d'un esforç molt important per part del departament. Hi ha persones que jo veig des d'aquí que han participat i que naturalment penso que han fet una enorme labor a posar-nos, si més no, al nivell estàndard dels països occidentals en l'àmbit de la gestió d'aquests problemes. Bueno, afortunadament, el registre continu de nivells de risc que es fan a les presons catalanes ens permet una cosa que abans era molt difícil de fer d'una manera fàcil, que era tenir informació de com varien les prediccions que es fan. Només a nivell de detall, i per mostrar-ho, inclús per un cert orgull de veure el resultat, és la següent predicció. Encara no tenim dades fiables, perquè ha passat poc temps entre el registre del risc i la reincidència delictiva. Però tenim d'altres, i aquest és un exemple. Aquí us vull mostrar, bàsicament, què ha succeït 10 mesos després de valorar amb el risc canvi amb un intern a una presó catalana, sobre la probabilitat que el seu comportament dins del centre fos violent. Estem parlant d'una valoració feta amb el risc canvi screening, que és una escala de 10 ítems, que s'aplica de manera universal. I aquí tenim el resultat. En blau estan el percentatge de predicció d'incidents violents. En el cas del risc alt, els interns classificats de risc alt, era un 38,60%, i en el cas de risc baix, 11,50%. I què és el que va succeir al cap de 10 mesos? Doncs els que estaven estimats de risc alt es van comportar violentament al centre penitenciari en torn a un 25,30%. Hi ha un decalatge important. Possiblement estem davant d'una sobrevaloració. No ho sé, però ho podrem analitzar en el futur per veure exactament aquest ajust. Però també es veu com els que vam dir que tenien un risc baix, només un 6,40% van tenir un comportament violent dins el centre. Penseu que el promig de conducta violenta en el centre se situa sobre el 12-13%. I per tant, hem pogut discriminar d'una manera bastant fàcil, entre cometes, bueno, aquest procediment que s'utilitza en moltes presons del món, procediments similars, la seva joia és la predicció de la reincidència futura. Ja haurà ocasió, espero, de poder veure aquest resultat. Però és que si recordeu les gràfiques que dèiem, estar a la presó sense tractament augmenta el risc de reincidència?
tenir tractament el redueix. Si s'aplica el tractament a la comunitat es redueix més que si s'aplica dins del centre, però és que el mateix autor i altres col·laboradors del grup d'Andrius i Bonta i del professor Latessa han aplicat el mateix criteri tenint en compte el risc. Avaluant el risc de reincidència, els que tenen baix risc i han rebut tractament probablement tenen un risc de reincidència superior. És a dir, que igual hi ha un efecte iatrogènic en aquest tractament. En qualsevol cas, el que es veu clarament és que el 19% de reducció del risc de reincidència està associat a aplicar tractament segons el nivell de risc, independentment del tipus de delinqüent, independentment de la història que tinguin. Naturalment que el risc està associat en aquesta història, però no directament a la tipologia delictiva, exclusivament. El risc canvi es va plantejar com un pas d'un procediment que, bueno, segueix el seu curs, igual que passa amb la resta de fenòmens en les condicions actuals. I es presentava la idea de que el risc podia ser el motor que mogués l'aplicació d'una nova tècnica incorporada a la reducció de la possible reincidència i que jo he denominat gestió del risc i que els explicaré breument a continuació amb un altre terme, que és el terme de gestió de casos, que bàsicament el que tractava és d'aprofitar els recursos humans i els equipaments, que són molts, en l'àmbit de la reducció, del tractament a l'àmbit penitenciari a Catalunya. De fet, si analitzem quants programes, recursos, persones, tècnics s'impliquen en la reinserció dels delinqüents, trobem una quantitat enorme de tècnics, una quantitat enorme de programes, perquè fan referència als factors de risc que són els que condicionen la probabilitat de reincidència. Si tenim necessitats, factors de risc en l'àmbit del treball, de l'educació, de la salut, i simultàniament van apareixent els serveis que es poden utilitzar. Aquests serveis, actualment, si poguéssim representar-nos individualment el mapa pel qual passen els interns des de que són inculpats fins a que surten de la presó el temps que hagin estat, realment és una gran, és un gran viatge. En aquesta sala van parlar del dòmice, del journey dels delinqüents, i crec que és molt interessant perquè en el fons el que fem és coordinar una sèrie de recursos, tots ells amb una única finalitat, que hem posat sota l'etiqueta del tractament dels delinqüents. Val. Hi ha una nova tècnica, una tecnologia, que té com a objectiu intentar individualitzar l'ús de tots aquests recursos en un context que té una finalitat, que és bàsicament la reducció de la reincidència i la reinserció. Prové de l'estratègia que utilitzen els treballadors socials en el camp de la psiquiatria inicialment, que es diu la gestió de casos, i que té molta similitud amb coses que els tècnics de justícia juvenil i de l'àmbit de mesures penals alternatives també fan, però m'agradaria formalitzar-lo en dues transparències. Es diu gestió de casos, l'objectiu és reduir el risc de reincidència, i consisteix en una intervenció individualitzada. Aquesta intervenció individualitzada comença per valorar el risc per tal de prioritzar o intensificar la intervenció, identificar les necessitats, que és l'objectiu a tractar, i per últim adequar-ho a nivell individual aquesta estratègia. Aquesta és una, entenc jo, una nova tecnologia que es podria utilitzar en el context de la intervenció per reduir la delinqüència en el futur. Case management, que és el nom que té en anglès, s'ha aplicat des dels anys 70 bàsicament en un context que té similitud en un dels reptes que té el sistema penitenciari, que és bàsicament la posta en la comunitat de persones que estan internades. En el context de la desinstitucionalització de malalts mentals crònics que es va donar en molts països, però sobretot als Estats Units als anys 70, es va considerar que si no s'intervenien aquestes persones d'una manera especial, doncs que probablement hi hauria una enorme probabilitat de recaiguda i d'altres problemes associats. Els malalts mentals crònics que tenen de per vida necessitats molt importants de serveis distribuïts en una societat, penseu en la nord-americana, però sobretot en la nostra actualment també, pensem en anar a buscar aspectes que tinguin a veure amb medicació, amb atenció psiquiàtrica, amb educació, amb formació, etc. Doncs bàsicament això comporta una enorme complexitat en les intervencions. I la persona és la mateixa. Aquesta persona pot ser un malalt crònic, un discapacitat, una persona excluïda socialment. La meva proposta, i per què no també en els delinqüents reincidents, considerar-los anàlogament. L'objectiu quin és?
garantir que l'usuari rebi els serveis que necessita de manera coordinada i eficient i sobretot a la comunitat. Però si estem parlant de delinqüents, uns dels protagonistes d'aquest procés han de ser bàsicament els tècnics que treballen en l'àmbit de l'execució penal. Aquesta transparència prové d'aquella sessió en la qual ens vam parlar en el projecte d'OMICE de com incorporar la valoració del risc a la intervenció, bàsicament al camp de les mesures penals alternatives, però té la mateixa validesa. I plantejava una idea que a mi em sembla que és nuclear des del punt de vista de l'orientació del futur. És a dir, hem de combinar penes amb mesures de control, amb tractament, però no ho hem de fer d'una manera absolutament arbitrària, sinó tenint en compte en quin individu, en el moment en què s'aplica, són eficaces amb una finalitat com és la reducció de la reincidència i la reinserció. Moltes vegades el càstig serà suficient quan els nivells de risc de reincidència siguin molt baixos. Estic pensant en tipus de delinqüents que no necessàriament necessiten estar internats ni rebre cap programa de res, simplement perquè han comès un delicte, que està al Codi Penal, i estic pensant en alguns d'ells que podrien ser útils. D'altres, els que tenen un nivell de risc de reincidència una mica més elevat, necessiten ajuda. Aquesta ajuda no necessàriament s'ha de donar en unes condicions d'internament, es poden donar en moltes situacions en l'àmbit comunitari. D'altres requereixen canvi, i aquestes ens posen, especialment els psicòlegs, en un repte molt difícil, que és bàsicament un dels esculls forts del tractament psicològic, canviar les persones. Probablement aquestes persones de nivells de risc mig o inclús elevat requereixin una estratègia combinada en la qual control i tractament es vagin combinant i, per tant, es puguin fer d'una manera integrada. I, per últim, sempre quedarà un grup en el qual tot el tractament, tota l'estratègia d'intervenció s'ha de fer en fortes condicions de control. Per què? Doncs perquè realment la seva probabilitat de reincidència és tan elevada que, francament, és un risc que ningú vol córrer, i també perquè probablement les condicions de control facilitin la intervenció d'una manera molt eficaç. Potser el model futur tingui que veure amb aquest esquema: delictes, gestió del risc i seguretat. Un canvi en el qual s'incorpora d'una manera directa allò que en parlàvem del tractament, la reinserció, en el que diríem la gestió del risc. No sé si val aquesta última analogia per ja acabar. Al començament de la intervenció amb delinqüents es pensava que el treball, la religió, la instrucció ajudaria a la reinserció. Hem passat al segle XX, on el qual la confiança en les propostes bàsicament de tipus psicosocial puguin tenir un paper destacat en el canvi i en la reducció, per tant, de la reincidència, probablement en el futur el risc es converteixi en un factor important des del punt de vista d'incorporar tècniques que permetin reduir la reincidència i facilitar la reinserció dels delinqüents. Com sempre, buscant informació que avali i que d'alguna forma justifiqui aquestes propostes i aprenent també d'aquestes iniciatives, tot i que sempre em sembla molt paradoxal que parlem d'investigacions fetes a Nord-Amèrica, on, per altra banda, el sistema professional de moltes vegades no és especialment exemplificant. I aquí també vam parlar d'aquesta realitat. Recordo un expert que va parlar de com era possible que en el país que més investigacions es fan en temes penitenciaris s'apliqui tan poc els descobriments que es fan, i recordo que ho deia d'una manera que a mi em xocava, encara que ell intentava traslladar-nos aquesta realitat. Bueno, només dos exemples. Actualment el Ministeri de Justícia, especialment el sistema penitenciari, ha invertit moltes expectatives en el procés de reinserció, ells en diuen el reentri dels delinqüents en la comunitat, i han publicat algunes coses, com aquests dos exemples. Un és un llibre de case management dedicat bàsicament a l'àmbit penitenciari, i allí hi ha una gràfica que he extret, que serà l'última cosa que els hi presenti abans de les conclusions, on el que fan bàsicament és intentar distingir com inclús delinqüents violents extremadament de risc tenen programes per poder-se reincorporar a la societat que puguin tenir una garantia d'èxit des del punt de vista professional, naturalment diferents dels que tenen nivell mig o alt, nivell baix o nivell molt baix des del punt de vista del risc. Naturalment, el repte dels tècnics està no només en classificar-los, sinó sobretot en trobar les estratègies adequades, perquè o bé el sistema penitenciari és el que deia o és el que ens representava Minority Report i altres pel·lícules de ciència-ficció,
o en algun moment la majoria d'aquests interns hauran de tornar a la comunitat i els problemes que ja us podeu imaginar estan en la ment de tots. Ja per acabar, m'agradaria simplement resumir algunes conclusions vinculades a la segona part, la prevenció. Entenc que la individualització de la intervenció és bàsica per evitar la reincidència i això no és cap novetat si incloïm tres paràmetres, el risc, les necessitats i les responsabilitats. Tres elements que permeten la individualització que d'alguna manera ens ajuden a aplicar estratègies preventives terciàries. En segon lloc, s'ha d'adequar la intensitat de la intervenció proporcionalment al risc de reincidència, com una de les guies que sembla que ajuda a millorar l'eficàcia de la intervenció. Una tercera conclusió seria que ha d'haver una major implicació de la comunitat en la reinserció dels delinqüents, amb un clar lideratge dels experts en l'execució de mesures penals, perquè la societat camina en una direcció en la qual molts recursos que poden ser útils en la reinserció estan oferint-s'hi d'una manera absolutament no universal, però quasi, i per tant caldria recuperar aquests serveis d'una manera intencionadament dedicada al problema de la reinserció i de la reducció de la reincidència delictiva. I per últim, especialment, jo sóc de l'opinió de que a partir dels estudis de carreres delictives, que naturalment no he exposat, caldria dissenyar i aplicar polítiques de prevenció específiques, primàries i secundàries, en l'àmbit del desenvolupament de la conducta antisocial dels adolescents i els joves, perquè les carreres delictives ens mostren que aquí és, francament, on està la gran font d'ingrés, entre cometes, de les carreres delictives que es mantenen i que s'agreugen amb el pas del temps d'una manera bastant sistemàtica. Moltes gràcies per l'atenció i tenim, si vol, una estona per preguntes.